Alguns veïns i veïnes del poble han complert també amb la vessant més religiosa de la festa. Es tractava de la missa major de la festa de l'Assumpció de Maria, cantada per la Coral Arcis, que s'ha celebrat a l'església de Sant Pere Apòstol. L'acte litúrgic tradicional de la festa major de l'Hospitalet de l'Infant ha començat a les 12 del migdia de dissabte. La missa ha estat oficiada pel mossèn Julià Escudé i amenitzada per l'actuació de la Coral Arcis. A l'acte religiós hi ha assistit l'alcalde de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, Alfons García, així com altres representants del consistori.